Aquestes 15.000 monedes i objectes arqueològics han passat a formar part del Museu d'Arqueologia, que haurà d'estudiar la seva procedència i valor. Formen part d'una intercepció que els Mossos d'Esquadra han dut a terme en 7 domicilis, després de detenir 8 persones que es dedicaven al tràfic de peces numismàtiques i arqueològiques. Suposadament, els detinguts de diferents poblacions catalanes, com Montblanc o Agramunt, s'organitzaven per espoliar jaciments arqueològics utilitzant detectors de metall i després ho venien. Tenim constància, si més no, que des del mes de maig del 2008. Pensi que en algun dels casos s'hi estaven plantejant inclús de deixar la feina i viure exclusivament d'això, en la qual evidentment el lucre que en treien era important. Per això, tot i que la sessió en dipòsit conté diversos objectes com civelles o botons de la Guerra Civil, principalment són monedes. Hi ha moneda ibèrica, moneda romana, moltíssima de medieval, i després hi ha moneda més contemporània, no? del 19 i del 20, i ara s'haurà de fer de veritat la valoració del peritatge que li hem demanat al Museu d'Arqueologia de Catalunya i al Gabinet Numismàtic que ens ajudin per poder de veritat avaluar quin mal és el que s'estava fent. Els detinguts, que posaven a la venda el material a través de plataformes com l'eBay, estan imputats per contraband i furt. Segons les investigacions, les peces van ser extretes d'esglésies, masies i jaciments de Cervera, Belianes, Mollà i Verdú.